Estem en aquest temps de Quaresma, un temps que ens prepara per viure i celebrar la joia de la Pasqua, la festa més important dels cristians. Per viure'l també, aquests dies hem tingut aquí en Francesc Ramis, biblista, capellà del Bisbat de Mallorca, que ens ha predicat els recés, els preveres i els diaques. Per això avui també l'hem convidat aquí al nostre programa de Camí de Vida. Benvingut, Francesc, al nostre espai, al nostre Bisbat de Girona. No? Encantat. La primera cosa, dir, què necessitem aquest temps de Quaresma per convertir-nos? Quin és el que necessitem? Oh, tenir molt clar que el més important és Pasqua. Que això és el referent cristià, és el dia de Pasqua. Quaresma és un temps per preparar-nos pel de Pasqua. Per tant, l'èmfasi està al de Pasqua i Quaresma com a preparació per a aquest esdeveniment. Per tant, aquesta preparació, què ens cal? Què ens cal per preparar-nos? Quines serien les coses que ens preparien? Molt senzilles, no? Ens cal el que ens diu la Sagrada Escriptura, que són tres qüestions. Una és intensificar el temps de pregària, que tenc que dedicar per estar en Crist. Segona, un temps d'intensificar la nostra pràctica de la caritat cristiana. I tercera, un temps de dijunar i fer abstinència com a signe extern de l'esforç que feim nosaltres pel nostre canvi de vida a l'ajuda de Déu. Però tot això, que ho trobem molt bé a la Bíblia, en aquest nostre context i en aquesta societat, moltes vegades ens costa molt, perquè, és clar, els cristians vivim en un món, moltes vegades, no diré descristianitzat, però en els quals les referències i els elements cristians costen de trobar-se, no? I també ens costa. Certament. D'aquí l'importància del punt primer, que és la pregària. Cada dia hem de trobar el manco uns minuts per estar davant del Senyor en silenci. Obre-los cada dia. Basten 5, és suficient. Temps breu. Però un temps dedicat al Senyor, en què posa-me davant Déu, estar davant ell en silenci, agrair-li totes aquelles coses que ell fa per nosaltres, demanar força per viure'l cada dia amb intensitat i amb bonhomia entre la gent. Pregar és molt important, perquè és allò que me fa a la vida conscient de que Déu és un bon pare que m'acompanya i que me guia en la vida. Jo penso que la pregària avui en dia és per un cristià un fet inexcusable. Trobar cada dia aquells bons moments per estar de vora el bon Déu que mos acompanya. Per tant, aquest eix de pregar és sobretot donar-nos en compte d'allò que rebem, perquè moltes vegades Exacte. La nostra pregària és simplement una llista de demandes, no? Portem la targeta i la llista de coses, no? I bueno, potser aquest temps de Quaresma ens ha de servir també per adonar-nos compte de les nostres realitats. Sens dubte. Jo crec que és important la oració, és molt important pregar pel demés, clar que ves, no? Pregar per un mateix, també ves. Però és igual d'important donar-me en compte de tot el que Déu ha fet per mi. Per quin motiu? Perquè quan pos davant Déu en silenci i me'n dono compte de les vegades que Déu m'ha estimat, m'ha ajudat, m'ha perdonat, és quan neix dins nosaltres, dins jo mateix, també l'interès d'anunciar Crist en el demés. Si Crist a mi m'ha estimat, i jo així ho sé, doncs això llavors ho puc comunicar a un altre de manera atractiva. La fe es contagia per atracció, no per proselitisme. Sí, això és molt important, ens n'has parlat per ser d'aquesta atracció, aquesta joia de la fe, no? Com una mica també la Bíblia podem trobar aquests referents que ens ajudin tots nosaltres a trobar aquesta alegria que ens ha dit també el Papa Francesc, no? Certament. De la fe. No, penso una cosa, que la Bíblia mos conta que la fe cristiana s'estengué pel testimoni dels apòstols. A vegades, testimonis molt senzills, pensant sempre en Pere i Pau, que també. Però després hi ha molt d'altres cristians que, en senzillesa, van anar sembrant aquesta bona llavor de l'Evangeli que li va permetre que Sant Pau triomfàs. Però els que van d'ell, hi havia hagut molt d'altres que calladament i cada dia varen sembrar aquesta bona llavor de l'Evangeli i varen ser l'aigua
que va donar de beure a tanta gent a la vegada de Déu, no? El testimoni cristià és molt important. Dins la família, amb els amics, l'escola, allà t'esperantà una vida ètica, una vida educada, una vida de paraula, que això comunica en el demés la joia de l'Evangeli. Comunicar la joia de l'Evangeli, és el que ens ha dit el Papa, no? I potser més en aquesta nostra societat tan complexa, moltes vegades, en el qual per molts el viure cristià és una cosa del passat, una cosa arraconada, no? Llavors, com ens caldria avui tornar a recuperar aquesta llavor que pugui sembrar? També és molt important, d'acord amb practicar el que dèiem la caritat cristiana. Certament, per un cristià, qualsevol dia de l'any és un dia per ser solidari, no ho nega. Però aves especialment la Quaresma. És un temps quasi d'exigència de viure la solidaritat en fondària. Per tant, un cristià, Quaresma, ha de destacar per la solidaritat que té a la gent que pateix. Això suposa passar per la carretera i també donar el temps, que a vegades és el més gelós que tenim, per donar als altres, per saber escoltar, saber acompanyar, saber aconsellar i saber estar davant un altre. La caritat cristiana, l'amor cristià, és allò que dins el món fa brillar la presència de Crist en els cristians quan vivim l'amor del Senyor. Com a cristians tenim l'obligació d'impulsar. Diu el llibre pròcrit de la Bíblia, anomenat Les Antiguedats, diu el següent, diu: Déu, per salvar el món, no ha de menester molta de gent, sinó unes quantes persones que autènticament cerquin la santedat. Què és la resta d'Israel? No és un conjunt de gent petit o gros, no, que és aquell conjunt de persones que són fels a l'Evangeli i que, dins el cada dia, el posen en pràctica. Mentre tinguem això, podem estar tranquils. Som llevat dins el món. Ara, de l'Evangeli, que tot cristià no és que pugui, sinó que té l'obligació de ser llevat dins el món. Jo només seré llevat dins el món si em dispòs per això, que és la pregària, la caritat cristiana i l'esforç constant per millorar de vida. Quan faig això, torno llevat. I quan torno llevat, la vida cristiana pot transformar un món que sembla que morfui de ser mans, però el món està sempre en mans de Déu. I som els cristians qui li indicaven al món que està en mans de Déu. I ho feim siguent resta, siguent llevat, convençut dins el món. Això ens aporta, doncs, el sentit profund de la Pasqua, de la joia i de la llum. I de la llum. El signe de Pasqua és precisament aquesta llum, no? Es fer la llum. Es fer la llum. La llum per il·luminar-nos a tots plegats, no? Un cristià és la llum del món. És la llum. Som la llum del món. Això ho resarem. En el preu pasqual direm: nosaltres som la llum del món. Quina llum? Som nosaltres com un mirall que reflexa la llum de Crist. Miri, el Macabeus diuen que Déu és llum, és com un gran sol, però té cada persona de dins, simbòlicament, un gran mirall. Que és un cristià, aquell que té el seu mirall interior suficientment net perquè quan la llum de Déu li arriba, ell la pot reflexar. I aquest mirall interior nostre, com el mantenet? Diu la Bíblia. Mantenet mitjançant la humilitat i la pregària. Són aquelles dues virtuts humanes que fan que aquest mirall sigui net. I quan és net, la llum de Déu que arriba, nosaltres la reflexem dins el món. Som llum de Déu. I això és el que hem de ser, no? I intentar-ho. Molt bé, doncs moltes gràcies, Francesc, per avui estar aquí, haver-nos acompanyat també en aquest recés i en aquest temps de Quaresma que ja ens porta quasi a la Pasqua. Encantat i bona Pasqua a tots. Bona Pasqua, doncs, a tots plegats i que ens hi tornarem a trobar. I a vostè, si Déu plau, ens tornarem a trobar aquí al proper programa.